Monument a Dante Alighieri, 1921. Còpia d'un original de Cesare Socchi. Dante Alighieri, poeta italià nascut a Florència l'any 1265 i mort a Ràmena al 1321, autor de la Divina Comèdia. Aquesta escultura està situada a la plaça Dante. És una còpia d'un original de Cesare Socchi inaugurada el 14 de setembre de 1921. Va ser regalada a la ciutat de Barcelona per la Societat Dante Alighieri amb motiu del 6è centenari de la mort de Dante Alighieri. Dante Alighieri, poeta italiano, nacido en Florencia en 1275 y fallecido en Rávena en 1321, autor de la Divina Comedia. Esta escultura está situada en la Plaza Dante. Es una copia de un original de Cesare Socchi, inaugurada el 14 de septiembre de 1921. Fue regalada a la ciudad de Barcelona por la Societat Dante Alighieri, con motivo del 6º centenario de la muerte de Dante Alighieri.